això se sent bé, no? A veure el vostre. Ah, sí que se sent bé, sí que se sent. Perfecte, perfecte. Crec que té un dent trencat. Hola, Pipa. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. Aquest ha estat un espectacle de companyia La Puntual. Espero que us hagi agradat. Moltes gràcies per sortir al balcó. Feia un mes i mig, o més o menys, que no podíem fer cap actuació, que no tenim públic, el trobem molt a faltar. I ha sigut un luxe, ha sigut molt guai. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, espero que us hagi agradat i esperem poder tornar a les places, als carrers i als teatres ben aviat.